A la universitat, en valencià i en anglès. Tria el màxim d'assignatures en valencià i en anglès i rep una educació plurilingüe a la Universitat de València. Com més contacte acadèmic tingues amb el valencià i l'anglès, més competències lingüístiques tindràs en acabar la carrera i més oportunitats laborals, ja que podràs exercir la teua professió en almenys tres llengües: valencià, anglès i castellà. A més, pots aprofitar per a acreditar els teus coneixements en aquestes llengües fent les proves de certificació. No et quedes enrere i quan et matricules a la universitat, tria els grups de docència en valencià i anglès. Tria una educació valenciana i plurilingüe.